I penso en tu a cada moment, des que el sol treu el cap pel Tagamanent i va il·luminant els somriures de la meva gent. El parell de mitjons de colors oblidats dins el llit, els veïns del tercer que se'm queixen dels teus crits d'ahir. I quan dius que tens pressa però encara tens temps d'enganxar-te els llençols durant 5 minuts més, fent el gos, fent l'amor, espolsant-los la mandra molt lentament. I és que per mi els teus defectes són tan espectaculars, ningú podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Quan m'enfado i esclates a riure per sota el nas, quan et dono peixet en els jocs que t'agrada guanyar, la vida tranquil·la dels dies d'estiu, les nits a la fresca banyant-nos al riu, petons i cançons a la platja de Tamariu. I és que per mi els teus defectes són tan espectaculars, ningú podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. La teva veu comença el dia, la promesa d'una alegria que viu entre els teus gestos quotidians. Em quedaré amb tu per sempre, a la vora de la primavera que desplegues generosa cada pas. I és que per mi els teus defectes són tan espectaculars, ningú podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Altra cop a dir.
edició dels Pastorets del Salpiró. Ja, ens hem fet molt grans, ja. L'any que ve ja ens han de fer la festa sorpresa perquè ja en fem 30. Gràcies a tots els que feu Pastorets un any rere l'altre. Gràcies a tots els que ens ajudeu i a tots els que ens veniu a veure i a tots els que estareu bé de drets durant tota la funció. Apagueu els mòbils i que us ho passeu molt bé. Estaven molt cansats d'haver ajudat tot el dia a preparar les coses pel dia de Nadal. I a mesura que el pare els anava explicant el conte, s'anaven adormint. Ui, però si ells també s'han adormit! Bé, ja s'ho miraran la resta del conte. Els deixaré dormir fins que acabi l'hora del pare. Lluquet, te
Desperta't, desperta't. Mira quin vas tan tenebrós. Jo tinc por, vull tornar a casa. No siguis tan babau, home, que ja hi tornarem a casa. Però és que jo tinc molta por. Oi, i ara què et passa? Un llop, que no el veus allà al darrere? Jo no veig cap llop. Que no veus allò que es belluga allà al darrere? Jo no veig res que es bellugui, com no siguis tu mateix, que estàs tremolant com una fulla. Però vols dir que allò no és un llop? No, home, no. Tot el que més, una sargantana! Ai, la mare, un fantasma! Ai, no, home, no, que no ho veus, que és un senyor? Calla, que li preguntarem si ens vol guiar. Qui és que així destorba la quietud del meu bosc? Ah, vaja, és l'amo del tros. Qui sou i on aneu? Ja veurà. Respon de pressa. Jo tinc molta por. Ai, quin geni tan endiastrat. No s'esveri, home, per tan poca cosa. La ràbia se m'emporta. Cuita, respon. Qui sou? Som els bailets del Saltiró. I on és això? Doncs miri, no es pot perdre. Sap l'hospitalet? Doncs miri, surti per aquest carrer avall, després una mica amunt, després una mica a la dreta, després una mica a l'esquerra... Sac de rocs escantallats, miserable. És que et burles de mi? No el facis enfadar, Lluquet. Burlar-me de vos, Déu menguat. Caps de cargol sense closca. Guarda't de pronunciar aquest nom en ma presència si no vols que et faci sentir tot el pes de la meva ràbia. Ai, caram, per què he dit Déu menguat? He dit que callis, ja prou mofes. Digues, on aneu? Anem, més ben dit anàvem, a Natzaret de Judea, a veure els pastors i el Josep i la Maria. No el facis enfadar. En l'intent de veure la meravella més gran que mai s'ha jurat damunt la terra. Becs de lloques miculats, també sabeu això vosaltres? Veus, ja l'has fet enfadar! No l'entenc, aquest home, per mi, que ha begut un xiquet massa. Condemnació. Serà cert? Serà veritat que el cel vol avergonyir-nos i aixafar-nos més encara? I ara què li agafa? No l'entenc, per mi, que no arriba. Els mosques que passen, eh? No sents pudor de cremat? Ah, mira, ja és aquí. Salut, rei de l'Avern! No em vinguis amb compliments, que la paciència se m'acaba. Digues, què hi ha? Què es diu pel món? Doncs no sé pas per on començar. Encara tot món cert tremola de pensar que una dona sola ens pugui així humiliar. Què dius? Llavors, resulta ser el que van predir els profetes? Totes. Totes les promeses fetes pels profetes s'han complert. I amb aquesta passarà com amb d'altres profecies. Ja veuràs com el Messies a venir no trigarà. El cel mon poder no sap. Em volen aixafar el cap, però al cop mai l'aixecaré. Molt ben dit, però... Però què veig? De qui són aquests dos culs? Ai, ara sí que estem ben fumuts! Mira, Rovelló, que és lleig! Rocs partits, ja me n'havia oblidat! I tot ho hauran escoltat! Ai, Lluquet! Ai, Rovelló! Vosaltres heu de pagar la ràbia que porto el cos! Au, atenseu-vos tots dos! No es molesti, pot parlar! Atenseu-vos tot seguit! Si no voleu que us aixafi, us rebenti i us esclafi com si fossin el mosquit! Ai, em moriré de por! Fes com jo, fes-te el valent! Què em crida a mi? Insolent! Ai, Rovelló! Vostre càstig serà etern. Puig, mentre anàvem parlant, us anàveu escoltant els propòsits de l'infern. Llucifer, fes emplenar d'oli bullent la caldera. Ai, quina pica ens espera! Fregit com el bacallà! A la fi ha arribat l'hora d'emprendre la gran batalla. I si mon poder no falla, tindré el món amb un grapat. Que comenci, doncs, la guerra contra el poder etern. Veniu, fúries de l'infern, i que s'esberri la terra! Però què és això? Què feu aquí? Us penseu que no l'estic veient? Voleu fer el favor de baixar aquí mateix? Vinga, que ja és hora de començar. Noia! Eeeh! Em sembla que us heu fet molt tranquil·lat, eh? No, bon dia! Fingi, mira com està l'enfadat! No! Urgent pagar el capital. Som una força, som enllaç, som una
Veniu aquí ara mateix! Sant Dimoni més dolent. Aquí som! Oh, Satanàs! I em penso que no cal dir que estem disposats a obeir tot allò que ens manaràs. Jo sóc de Superbia, que quan faig enfadar la mare, mai li demano perdó. I quan pego aquests nens, no els hi faig un perdó. Jo sóc la ira i m'agrada estar enrabiant encara que ningú
pelut, que amb aquest nas botorut i aquesta cara de sorrut podries espantar els pastorets que són tan bons minyonets. Doncs no ho faràs pas, Satanàs. Noi, quin àngel tan formós! Qui deu ser aquest senyor? De ràbia em va degar el cor de veure'm així ajupit. Senyor, tingueu compassió de nosaltres. Sí, fills meus, les petjades dels meus peus us duran pel camí bo. I amb l'oli de la caldera ja hi podeu fregir per dos. Perquè ves, què hi fa aquest pernil aquí en vaga quan jo tinc una fam que m'aixeca? Oi, no em veu ningú? Ara! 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 De qui t'esperes tu ara, eh? Nosaltres no, perquè dormíem. No. És dir, també te l'han robat? No. A ningú? No. I tu? Caram. Quina boca tan plena que tens. Que potser té mama mal de queixal. Ah. Vols dir que no és el meu entrepà? No, és aquest, que el tinc mig corcat. Però vaja, gràcies per preocupar-vos. Què? Cap on vas i com et dius? Vaig a Nazaret. I em dic... Ja ho dirà, ja! Jeremies! Nosaltres també! També us dieu Jeremies? Bé, no, nosaltres també anem a Nazaret. Per què no hi anem tots junts? Home, que no hi arribarem mai! Eh! Oh, home! Possible. Aquestes sopes fan una flaire excel·lent. Ah, estan immenjables!
sopes! Però què n'has de dir tu de les millors sopes del món? Doncs que t'has deixat la sal i estan soses! Ostres, noi, és cert. Doncs m'he deixat la sal a casa. No us preocupeu. Això per mi té fàcil solució. Sota la capa porto la millor sal que mai haureu tastat. Doncs apa, i a què esperes? Poc a poc, Rabadà. Si voleu la sal, una informació a canvi m'heu de donar. Heu sentit a parlar de que Betlem ha de néixer un infant que Messias serà? Oh, alguna cosa n'hem sentit, però ningú no ens ha dit quan s'esdevindrà el prodigi. Perfecte. Per què? Encara no ha passat l'àngel anunciador. Els donaré els polvos de molt dormir i es quedaran tots com a troncs. Tingueu. Oh. Gràcies, amic. De res. Renoi, mestressa! Crec que no era pas problema de dolç o salat, sinó de poca traça fent les sopes. Ai, ara m'agafa una son, vaig a dormir. Això sí que és ben estrany. El rovelló s'ha dormit com un sac sense haver-se acabat les sopes. No serà la sal, viatger misteriós? La sal? El vostre paladar d'Espar no us permet degustar la millor sal del món. La del meu país! Aquesta serà la millor sal del món per a vos. Però... Em quedo amb la nostra... Carat, el Lluquet també s'ha quedat com un tronc. De cop i volta. Però què està passant aquí? Tothom s'està quedant clapats de s'acabar de sopar. Quina mena de nyonya. Tanmateix, jo estic que no m'aguanto dret. Ahir al vespre em va semblar sentir un llop allà darrere els sembrats i aquest matí m'ha tinat mort. I ara estic fent calderilles. El truc de la sal mai falla! Batua, l'àngel de l'anunciat acaba de portar els pastors cap a Betlem. M'amago, que no vull perdre en veure'l amb un pan de nas! Bé, això ja s'ha acabat, eh? Senyoreta! Senyoreta, que ja té la... Que ja han començat. Que han començat els pastorets, ja. Me catxi la mare, ningú m'ha avisat. I jo que tinc, que m'he de canviar. I que he de fer l'escena de l'Anunciació? Però si aquí ja hi ha els pastors dormint, la mare de Déu. I ningú m'ha avisat, i jo sense el vestuari. Que vaig encara amb els mitjons del tennis, quina fila que farem. Ai, senyor, que m'he de treure el vestit així, en plan busco a Jacques, eh? Mira com em surt el vestit. Mira, sort que portava la sotana aquesta aquí sota. Mira els mitjonets, tira cap aquí, tira cap allà. I m'he portat l'imprescindible, ara veureu el moment transformació. La gorra. Gràcies. Hola! Què passa? Com esteu? Bon dia! Sóc el Gavi. Està Gabriel. Hola, guapos. Hola, pastors. Ja veureu. Glòria a Déu a les altures. Bons pastorets, escolteu. Pastors, cridaré una mica més. Glòria a Déu a les altures, bons pastorets, escolteu. Ai. Que això no m'havia passat mai, si sempre se'm desperten a la primera. Ai, que aquí hi ha algun misteri una mica raro, que jo no sé què ha passat. Ai, que hauré de trucar al Sant Miquel. Ai, que l'hauré de trucar. Amb lo enfadat que està encara amb mi des d'aquell dia de l'Anunciació, que vam anar allà a la Maria, hola Maria, què tal Maria? I en comptes de Déu vos salve Maria, pues amb la confiança em va sortir allò de què passa contigo, tia Maria? Contigo, què va passar? Ai, senyor, que l'haurem de trucar. A veure si porto el telèfon mòbil. Ai.
que si el Sant Miquel m'arriba... Ai, mira, si m'havia deixat aquí l'antena parabòlica per connectar. Ai, senyor, que si el Sant Miquel arriba al portal i es troba que no hi ha ningú, això serà pitjor que quan vas al Saltiró, poses el cotxell malament allà a l'entrada i t'enganxa la ruta i et fa la bronca. Ai, senyor, a veure... Deu, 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 deu. Sí. Sí, sí. Uf. Ja hi sé. Hola. Heu trucat al cel. Sí. Per parlar amb el Sant Profeta Jo, tingueu paciència. Ja, ja, ja. Per parlar amb Sant Pere, marqueu la clau d'accés. Sí. Per parlar amb Sant Miquel, aquest. Recordeu que la comanda mínima és de 3 caixes. Ja hi som. Per parlar amb l'operadora, reseu un pare nostre. Sí. Cada dia fem el contestador més llarg, eh? Sant Pere, a veure si la cursa és una mica, va. Sí, sóc jo, sí, el Gavi, sí. Tenim un problema. Tenim un problema que no sé jo el que ha passat aquí. Que no es desperten. Que no es desperten. Bueno, no em renyi, Miquel, no em renyi. No passa res, no passa res, no desperten. Baixa'm a l'aparato, aquell aparato que sempre va tan bé, eh? Sí, porta'm el. Vinga. Ah, i porta'm la pluma, que em sembla que me n'he deixat unes quantes. Ja veureu ara quan arribi Sant Miquel. Ja veureu a veure si avui està de bones puces, perquè si s'ha trobat el dimoni i no li ha anat bé, ja veureu. T'arrencaré la ploma aquesta que tens, de veritat, eh? Però com vols que la fiqui? No passa res. A veure, tanca els ulls. Posa la purpurina. A veure, si és que et falta la meitat de les coses, és que és molt bé. Així, ja veuràs ara. Com vols fer la feina? Ja veuràs ara, se't despertaran tots. Vinga, rei. Mira, mira. Apa. Oh, molt bé. Ai, l'aparato, quin aparato. Aquest és nou, eh, d'aquest any. Home, ja. A veure... Sant Miquel, que no té sirena aquest any. Hola, hola, sí, provant. Un, dos, sí, glòria a Déu, a les altures. Sí, sí, se sent. Hola, hola, hola. Anem a veure. Hola. Pastors, ja veureu ara... Glòria a Déu a les altures, bons pastorets, escolteu! Us ho torno a repetir, com no aneu més de pressa. Glòria a Déu a les altures, bons pastorets, escolteu! Guaita Isabeló, o jo som jo, o diria que ve l'albada. Tot just comença la nit i sembla com si volgués trencar el dia. I no fa gens de fred, sembla una nit de primavera. Lloguet? Què és això? Això és un miracle. Potser és un avís del cel. Pastorets, bons pastorets. Us he vingut a anunciar dalt d'aquest estel que han pintat fa una estona. Que he baixat, que ha nascut el Jesuset. I heu d'anar per aquest caminet, d'aquest costadet, mireu l'estel que assenyala cap allà, per adorar el portal de Betlem, el nen que acaba de néixer. Però pel camí, vigileu, vigileu, que si us trobeu el dimoni pelut, us pot fer tururut. Aneu molt en compte. Hala! Al portal! Ho has sentit, Rovelló? Encara tremolo tot. Encara tremolo tot! De l'emoció! El cor embota d'alegria. Què li daré al noi de la mare? Jo li daré pa fresc i formatge. Què li daré que li sàpiga bo? Jo una plateta de mil i mató. Si jo trobés una cosa ben bona... Tu calla i porta-li una pizza de Can Dominó. Jo li daré... unes robetes bufones i unes puntetes bordades de fistó. Li darà rob d'aquell del millor. Jo tinc a casa una pell d'ovelleta i li duré per posar-li el llitret. Doncs jo li portaré una lleta de caldo magre d'aquell tan ben fet. Jo vaig corrents al bosc a fer llenya per fer un bon foc davant del portal. Anem, pastors, que l'hora passa. Anem corrents a adorar l'infant.
Ens hem perdut. La culpa ha estat de Baltasar. Ja et vaig dir jo que havien de venir en camell en comptes d'agafar el metro. Siempre lo mismo, culpa Baltasar, culpa Baltasar. Jo ja dije de bajar en avenida Carreler. Prou! No ens barallem més. Potser algú d'aquí ens pot ensenyar el camí. Ep, companys, què sabeu que són aquests senyors tan mudats? No! I vosaltres, nens, que sabeu qui són? Sí! Jo no aneu bons reis per aquest camí. Anem a veure el Jesuset, però ens hem perdut. Doncs no us amoïneu, només heu de mirar al cel i seguir aquest estel. Àvia, tots se n'hi van. Més m'astúcia és molt més gran i abans d'arribin al portal, a les meves mans cauran. D'atura't, Satanàs, que d'aquí no passaràs. Deixa tranquils els pastorets que segueixin el seu camí. Si no, sempre m'hi trobaràs a mi. Oh, vergonya, ja la pago ben cara, la meva rebel·lió. Però encara tinc forces i encara puc lluitar. Impures, esbravar el teu afront, que ja el Redemptor ve al món a salvar ses criatures. Us he reunit en pressa per tal de fer-vos saber que és certa nostra derrota i el triomf del cel és cert. Bé, massa muta mia. Bé, vaja, tu sempre tot tu temps. Si haguessis complert les ordres amb traça, això que acaba de passar al portal de Betlem no hagués passat. Remosclos! Satanàs, tots han complert, eh? Oi, nois? Sí! Però tenim tanta pega que res no ha servit de res. Jo he fet tot el que podia, i així ho diré tot arreu.
Vaig anar casa per casa de la ciutat de Betlem perquè Josep i Maria manquessin d'allotjament. Vaig posar sal a la sopa dels pastors perquè com uns dropos s'adormissin. I en lloc d'això, se'n desperten. Ve un àngel i els diu el què? I jo, prou goig d'escapar-me sense rebre de valent. Vergonya fa confessar-ho, però contra el cel, res no podem. Com que sóc arrecorcada, qui ho vas a dir davant meu? Bé, digues. Jo crec que tot el que facis et sortirà malament. Lucifer, sembles un dimoni que s'hagi passat al cel. Això mai! Doncs per què repliques de si fem o si no fem? Ara és l'hora de lluitar amb més d'alè. Vull guanyar i guanyaré. No sou tots d'aquest criteri? Sí, Santa! I voleu combatre amb totes les forces? Amb totes batallarem. Què hem de fer? Cosques recuites, quines preguntes que em feu! El que heu de fer és escampar-vos pel món i fer força propaganda contra l'infant de Betlem. Ho faré tant com tu manes! Oh, nois, vinga, escampem-nos! Cap allà! No, cap allà no! Mira, cap allà! No, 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 cap allà tampoc! No! Mira, cap allà! Passeu, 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 passeu. I jo, què faré? I tu? Doncs mira, ara que estem així en calent, aprofitarem aviam si fem algun client. Podries anar-te al Senat? Ah no, que ja hi has anat. Doncs, què tal l'Havana? Allà hi vaig ser l'altra setmana. I el Tribunal Constitucional? Allà, allà no. Doncs aviam, deixa'm pensar. Ah sí, mira, cap a les Amèriques aniràs, que m'han dit que hi ha un president que pot arribar a ser un bon client. Faré tal com tu manes. I jo, per mi, em reservo la feina més arriscada. Vaig al portal de Betlem i calo foc a totes quatre parets, perquè qui hi ha dintre ja no se'n parli mai més! No intentis tal sacrilegi, perquè seràs derrotat. Les flames que t'hi avulguis en contra del sagrat portal no faran més que augmentar-ne sa fulgència rutilant. N'has tocat el cel, sense propi infern. Camina sense fe, sense destí, sense saber-se. Fugint del que no entens, fugint d'aquest present, pensant que ja veig és l'única forma que tens de continuar. Tornarem a ser grans i tornarem quan sortim. Tornarem a vèncer el cel. Jo vaig a dormir aquí una miqueta. Sí, sí, dormirem tots aquí fins a l'albada. I aquells senyors tan ben vestits? On són? Ui, aquell. Segur que han anat a l'hotel. Ui, ja van anar a dormir per una taqueta. Ei, nen, però busca un lloc lluny d'aquest indret, sisplau. Sí, força lluny d'aquí, que amb la pudor que faràs, els de la sala marxaran, eh? Ei, nen, si mentre dormim veieu el dimoni, aviseu-nos, eh? Caca! Ara tu també tens caca? No, caca, caduca, que ara està a terra. Calleu, bocassos! Pastors del centre! Veniu, fúries infernals! Porteu les cassoles de la foc... Ai, no, vull dir... Porteu les calderes d'en Pere Botero! Ai, que malament he dormit! I he tingut uns somnis més estranys i sento una pudor que deu ser
sembla pudor de cremat. El dimoni! No bulla, que encara que estoli mal allí. Aviat estarà! Doncs ja ho saps, tan bon punt bulli, cap a la caldera de seguida. Que no el sents, Lluquet? Prou que el sento, però no els anirà tan bé com es pensen. Què dius, miserable? Per què dius que no ens sortirà bé? Doncs perquè a tot arreu, abans de tirar-los a l'oli bullent, els enfarinen i veig que vosaltres us en descuideu. Doneu-me'ls al foc, que tinc ganes d'ensenyar-li si ens sortirà bé o no. No cal que es doni pressa, que jo me se'n penso que sortirà bé. Com vol que no sigui així, amb aquest joc d'olles tan ben instal·lades? Què? Això no són olles! Doncs què són? Són les calderes del Pere Botero! Amb la por que em feia de ara! Amb la por que em feia a mi que no quan era petit i pensar que ara m'hi faran prendre un bany! Ai, ara sí que m'he cagat! Au, doneu pres al foc, que tinc ganes de sentir-los gemegar! Si no és més que per sentir-nos gemegar, te li gemegaré jo tant com vulgui! Més aviat del que em penses gemegaràs! L'oli ja vull! Ai, ara sí que estan fregits! Maleït fum, com pica el lado, oi tu? Més ens picarà amb l'oli bullent! Cap a la caldera de seguida! Ai, no estireu tant, que trencareu el vestit! Au, vinga, va! A la una! A les dues! Ah! A les... Xos! Mare, quins xales! Ja profanar el món de l'infern amb aquest nom avorrit. Aixec! Jesús! Quina ràbia! Si pronuncia aquest nom aquí dins per tercera vegada estem perduts. Per tot el meu poder, abans això no passi, que rebenti la caldera amb mil bocins. A la una, a la cua i a la... teu engany, i fins entre les tenebres t'has de veure humiliat, proclamant amb ta derrota que cap poder pot lluitar contra la força invencible del poder celestial. L'estrella que havien seguit tota l'estona. Estava tan contents
que els tremolaven les cames, però, tot i així, varen acostar-s'hi tots junts, en silenci, i veieren un nen petitó, que els mirava i somreia. Tot i que d'això fa molts anys, aquells pastors i pastores ja sabien que cap infant ha d'arribar a aquest món sense tenir menjar ni res per abrigar-se. Per tant, cada un d'ells va oferir al petitó el que bonament podia per donar-li la benvinguda. Aprengui a caminar. Tant de bo sigui ben aviat, que el saltiró està matriculat ja. Jo li porto aquest bé perquè li doni llet i sigui el seu amiguet. Que content que estarà el meu Jesuset amb aquest nou amiguet. Jo duc molt poca coseta, tan sols llenya per fer foc. Però si per cas succeïa que l'infantó tingués fred, fins la pell aquí em trauria per dar-la al vostre fillet. Jo, una manteta perquè no passi fred. Moltes gràcies, amics meus. Déu us guardi a tots. El cel us compensi tan gentil i bones obres. Ha vingut la pena venir fins aquí per veure aquest infant tan diví. Estos regalos traemos por ser tan buen nere. Sí, com que és tan bon nen, aquest sac de suc li donarem. Però home, Gaspar, si se'ls menja tots agafarà una càries. No et sembla millor si els repartim entre tots aquests nens i nenes? Sí! Em sembla bé. Mireu, farem un truc de màgia. Heu de fer tots com faci jo. Sugos cap aquí. Sugos cap allà. Sugos ben amunt. Piquem tres cops de mà. I ara, busqueu sota la cadira. Busqueu, busqueu.